La vaga de transportistes, que porta més de 2 setmanes activa, comença a veure's en supermercat i petites botigues de menjar. La poca quantitat de producte i els alts preus són el resultat d'aquesta protesta, que prové principalment de l'increment dels carburants. Sí, estem tenint problemes, hi ha gèneres que ens arriben tard, els preus ens estem veient obligats a pujar els preus perquè és una situació insostenible i no podem continuar amb aquest problema que ens porta la vaga. No acostumem a tindre queixes amb la gent d'aquí del poble, però sí és un tema que està a l'ordre del dia i és inevitable comentar-ho aquí. Per ara no tenim cap problema, creiem que és una situació que es podrà solucionar, però si continua sent així ens veurem obligats a pujar molt més els preus i no volem que es descontroli això. Els transportistes ja s'han reunit amb els principals càrrecs del govern estatal per intentar arribar a un acord. De moment, des de Moncloa s'ha decidit rebaixar 20 cèntims per litre els carburants, però els manifestants afirmen seguir en desacord i continuaran amb la vaga.